Han estat 23 anys de treball davant els micròfons de la Ràdio Pública Valenciana intentant palesar la riquesa cultural del nostre país. Ha estat un plaer informar-los cada dia del que s'ha fet als nostres escenaris, museus, editorials. Tenim un país ben ric. A tots vos desitgem molta sort. Com diu Sopa de Cabra, hi ha camins que s'esvaeixen i d'altres que s'obrin. A tots vostès que escolten en nom propi dels companys acomiadats, gràcies. Sap que és avui el moment d'una mort que arranca un plor dividit, la tristor convida a reflexionar. Han matat per matar la identitat. Yeah.